En aquest episodi ens acomiadem de la Xina entre el passat i el futur, amb el temple que ens connecta amb els seus orígens mil·lenaris i amb l'espectacular Museu d'Art que projecta la seva consolidació com a actor clau a nivell global. Som Lluís i Núria i això és... Bon dia des de Chengdu. Bon dia! Hem passat la nit al tren, amb dos tios que no paraven de roncar. Hem dormit el que hem pogut. Jo he dormit molt bé, al vagó del costat, al camerino del costat. A la cabina al costat. A mi m'ha tocat els dos roncadors. I ara ja hem arribat a Chengdu i anem cap al hostel. A veure si tenim habitació ja, podem descansar. Darrere d'aquest bambú s'hi amaga el nostre hostel, el Mix Hostel, el mateix que fa 20 anys ens van venir a allotjar aquí. Un hostel una mica d'estil tibetà. Té una taula de billar, una petita sala amb aire condicionat on menjar o ficar-se en l'ordinador. Què ha canviat en aquest hostel? Pues moltes coses. Fa 20 anys era un hostel d'occidentals. De fet, els cartells encara estan en anglès, però a Xina tot canvia. I actualment és un hostel on viuen molts xinesos. No sabem bé per què, si per feina, perquè l'estan buscant, perquè no tenen diners per pagar-se una casa. I després també hi ha molts joves xinesos que fan una mena de turisme estrany perquè no surten pràcticament del hostel. I és que es veu que aquest hostel s'ha fet molt popular a TikTok pel fet de que hi ha estrangers. I llavors molts xinesos joves venen aquí per passar uns dies i parlar en anglès. Bueno, aquesta és la tercera planta i aquí darrere d'aquestes plantes està la nostra habitació. Una habitació petita, pràcticament sense mobles i desordenada perquè no podem deixar les coses en lloc. Però el hostel està molt ben situat i estem contents d'estar aquí. Hem vingut a la zona del Wenshu Temple i hem trobat aquest restaurantet per dinar. Hem demanat unes sopes de wontons. Cansada? Després del tren? No, la dutxa bé. La dutxa bé. A veure com està el dinar. Segur que està bo. Bé, hi ha arribat aquí la nostra dieta variada, sopa de wontons. Com està, Lluís? Avui hem vingut a visitar el Museu d'Art Contemporani, no només per l'exposició que hi ha, sinó sobretot per l'edifici, amb aquestes formes tan sinuoses, rodejat d'un parc ben bonic. El parc es complementa amb una sèrie de botigues de tota mena. El sempre present Starbucks, hi ha una botiga de Tesla, cafeteries, un food court on dinar, un bon lloc per venir a passar un matí. Aquest impressionant museu futurista de Chengdu està situat al Tianfu Park i consta de dos edificis principals. Aquest és el més modern i el més extraordinari. El Museu d'Art Tianfu de Chengdu té un sostre distintiu en forma de pètals i visc, que és la flor de la ciutat de Chengdu. I com hem dit abans, està situat enmig d'un llac artificial al Parc d'Art de Tianfu. Chengdu s'ha consolidat com un important centre d'art contemporani a la Xina. L'espai compta amb 65.000 metres quadrats amb nombroses exposicions, incloses 3 de permanents, i també una col·lecció de gairebé 300.000 relíquies culturals.
No us penséssiu que és la cua per entrar a un monestir o en algun acte, no. És la cua per fer-se una foto a la paret. Aquestes noies en la càmera són les que van ensenyar una foto d'Instagram, una foto tipus Polaroid, per fer-los a la paret, que és el que fan. És un negoci i la gent s'actua. Aquest és el Wenshu Temple, segurament el monestir budista millor preservat i més concorregut de Chengdu. El recinte té ni més ni menys que 1.400 anys d'història i és habitual la presència massiva de fidels que hi acudeixen a resar, a participar dels rituals diaris i a cremar encens. L'encesa i crema d'encens es dedica als budes i bodhisatves com a mostra d'humilitat, de respecte i de gratitud. Cues. Pensa que fa 20 anys vam visitar aquests monestirs sols, però ara és juliol i són les vacances escolars i això està ple. Al temple de Wenshu hi ha 6 pavellons disposats al llarg d'un eix central que va de sud a nord. Els pavellons se separen per patis oberts, creant una sensació de simetria i de calma inesperada enmig de la ciutat. Hem vist que al recinte del monestir hi ha un restaurant vegetarià. L'aparença exterior és una passada. Molt maco. Anem. Així sortim de la típica dieta. Sí, anem a menjar una mica diferent, a veure què tal està. A veure. Hem entrat a veure els plats del buffet, a veure si ens agradaven. Aquí sembla que hi ha les salses. I aquí sembla que hi ha uns patates. Sí. Tofu, molt picant. Molt picant. Això. Bolets. Bolets i faves i pebrot. Això sembla col. No, bleda, no? Deuen ser els troncs de la bleda. Tot vegetarià. Tofu amb tomàquet. Coliflor. Els espinacs xinesos. Carbassa. En ginger. He fotut baix. Bolets rebossats amb molt de xili. I aquí sembla que hi ha... crec que són els postres, no? Aquí els agrada molt fer una mena de gelatines per a postre. Gelatines dolces. No sé què deu ser. Això ja té més pinta normal. Sí, menjarem aquí. A veure si sortim del típic arròs bullit i fideus blancs. Que maco. A veure què t'has demanat tu. Jo he anat agafant tot el que m'ha semblat comestible. Bròcoli, espinacs, tofu. Això que no sé el que és. Això que tampoc sé el que és, que està rebossat. I això que no sé el que és. Carabassa? Carabassa. Jo m'he agafat una sopa d'algo que tampoc no sé el que és
i m'he fet aquí un poti-poti amb tofu, carabassa, dumplings, verdura, tomàquet, tot el que he trobat. I ara anem a dinar. Estava tot deliciós. Estava boníssim, Tremendament deliciós. realment diferent a tot el que he menjat fins ara. Sí. Una cuina exquisita. I ella ha dinat, ha sopat i crec que ha esmorzat. Així que ho has aprofitat bé, tu fet, eh? Sí. Bueno, anem a continuar passejant. Aquest és el monestir de monges a Idao. Es troba només a 300 o 400 metres de l'anterior, de Wanshu Temple, i increïblement no hi ha ningú. S'hi respira una pau. Ara no hi ha activitat al monestir. Haurem de vindre una altra estona o ja deixar-ho per un altre any, ja que havíem vingut 2 vegades. Ja veurem. El temple té un pati posterior, molt tranquil, i habitatges per les monges. Aquí finalitza una ruta fascinant que ens ha conduït al llarg de més de 7.000 quilòmetres d'oest a est d'Àsia. Des de les muntanyes més altes de Geòrgia, passant pels deserts del Kazakhstan, de les iurtes del Kirguistan al futur en el que ja ha arrelat la Xina, i d'aquí fins a Tailàndia, on hem descansat i hem acabat el viatge. Hem cercat els bressols més antics de la cristiandat, de l'islam, del confucianisme i del budisme. Però més enllà dels paisatges i de la història, han estat les persones les que han fet especial aquest viatge. Persones que ens han ajudat, persones amb qui hem rigut, trobades inesperades, perquè al final només perdura en la memòria allò que arriba al cor. Gràcies també a tots els que des de casa heu estat part d'aquest camí.